petita fera. Hola, bon dia. Som els alumnes de primer ESO, de l'Institut Anton Busquets i Ponset, de Sant Hilari Sacalm. El nostre treball està basat en el format Slice of Life, que és un trosset de les nostres vides on mitjançant les experiències i les situacions que hem viscut hem expressat les nostres emocions i també com ens hem sentit en cada moment. Tot aquest procés l'hem transformat en una història i l'hem plasmat en un còmic. A continuació us ensenyarem el nostre treball. Petita fera, que si vius com una flama acabes convertint-te en cendra i creu-me, no hi ha drecera. Aquest és un món difícil on només és fàcil perdre. Jo et guardo les espatlles sempre i sé que em guardaràs les meves. Camina sempre sense por de sentir. Calma i abaixa l'arma, perquè abans de la batalla cal conèixer qui t'ataca i mira qui t'acompanya, qui desapareix del mapa. La meva història va sobre com he pogut guanyar la vergonya fent les coses que a mi m'agraden. He après que no cal deixar-se empuntar pels comentaris que et diuen els altres si el cor no et diu que ho facis. M'he sentit més forta a l'hora de fer les coses que m'agraden i he après que hem de ser cadascú com és. La història que jo he explicat en el meu còmic va sobre un problema que he tingut a la piscina amb dues companyes i un entrenador. Durant el còmic, fent la història, m'he sentit preocupada i he volgut transmetre que tots els problemes tenen una solució i es poden resoldre d'una manera educada. El meu còmic parla d'uns sentiments, notava trista, no estava còmode, amb angoixa, per uns extraescolars. I amb la meva família vam parlar i vam fer un canvi d'extraescolars i a partir de llavors els meus sentiments van canviar i van ser felicitat, estar contenta i còmoda. I aquest és un trosset de la meva vida. Que la lluna s'ha enfadat perquè ja no brilla al teu costat. Que tot el que compartim quedarà sempre aquí dins. Guanyem un duel, aquest món tan cruel. Si vols un estel, avui tu. Els nostres còmics parlen sobre l'alegria. En el meu cas, quan vaig conèixer el meu cantant preferit. I jo quan vaig conèixer la meva gossa. Totes dues estàvem impacients i hem après a tenir paciència, ja que tot arriba. El meu còmic està inspirat en l'emoció de la tristesa. Fer el còmic m'ha transmès empatia i una mica de tristesa al recordar aquells moments.